en Manel va fixar 2 o 3 línies d'adquisicions. Va construir, de fet, una política d'adquisicions, perquè això era diner públic, per tant, tot es fonamentava, s'explicava, es justificava amb informes i amb textos on hi ha un ideari artístic més o menys formulat, més o menys estructurat. No, molt formulat, perquè tenia les coses molt clares. Llavors, d'aquesta política d'adquisicions, bàsicament hi ha 2 moments. Un va ser més al començament dels anys 90 i l'altre va ser més als anys 2000, que són molt el reflex d'aquell moment. Per als anys 90, la primera línia, la primera finestra per on va dir doncs, té sentit anar cap aquí, per on va dir en Manel Clot, va ser el que es coneix com l'escultura expandida, aquestes noves formes de materialitat que incorpora l'art, no? Amb nous materials, amb nous formats, amb materials pobres, amb materials sorprenents, la manera d'ubicar les peces a l'espai, les peces d'alguna manera es fan menys matèriques i es fan més líquides i a vegades acaben sent una acció, tot aquest trajecte. Aquesta va ser una primera aposta. La segona aposta, que ja va ser més al començament dels anys 2000, va ser una altra finestra. Manel va marcar o va tenir la sensibilitat del que estava passant en aquell moment per seleccionar primer tot el que va suposar la irrupció del llenguatge fotogràfic i videogràfic, diguem-ho així, llenguatge com a matèria artística, i després el que ell anomenava la cultura del club, les subcultures, els relats de gènere, els relats sobre les sexualitats dissidents, tot aquest conjunt que sí que es va incorporar com a matèria artística, alguna cosa que vindria a ser va ser un retorn al subjecte, són relats del subjecte, no? Llavors, aquests 2 moments són els que queden molt ben reflectits en aquesta col·lecció. La resposta et diria que és una clara invitació a visitar l'exposició. I jo penso que la resposta, cada persona que la visiti no tindrà cap dubte. O sigui, personalment penso que és un retrat extraordinari, o sigui, és d'una precisió del que va ser de les millors pràctiques artístiques d'aquest país als anys 90 i 2000. Però això és una opinió subjectiva meva, només té aquest valor. Jo el que et diria és que s'ha de visitar l'exposició i cadascú obtindrà el seu judici. Jo crec que la millor manera de posar en valor la tasca que va fer en Manel Clot és mostrar-la. O sigui, ella mateixa es defensa sola. Clar, jo no t'he dit cap nom, però és que no me'n vull deixar cap, però esclar, Eulàlia Vall-Llosera, Francesc Ruiz, Pere Jaume és d'una altra generació, però Javier Peñafiel, Carlos Pazos, Esther Partagàs, Mabel Palacín, Joan Morell, Ramon Guillem Balmes, Susi Gómez, Gabriel Carles Congost, Pep Duran, Jordi Colomer, Ignasi Avellí, Pep Agut, Martí Anson, Jordi Canudes, David Bestweit, Marc Vives, Jordi Benito, un granollerí d'una altra generació, però Francesc Abad, Antoni Abad, etc. Al final n'he dit uns quants. Com que l'exposició estarà oberta un any sencer, les exposicions ara duren molt i perquè es volia fer un bon reconeixement a la tasca d'en Clot, doncs el museu ha fet una aposta, hem editat un catàleg amb textos de Manel que es tornen a posar en circulació, jo crec que és el que té més valor del catàleg, però després hem generat un programa d'activitats, hem demanat a teòrics, crítics, amics de Manel Clot que vinguin a participar en aquest programa d'activitats i tenim un cicle de xerrades sobre les línies d'adquisicions que va marcar en Manel. Vindrà en Carles Guerra, vindrà en Frederic Montornès, la Glòria Picazo, vindrà l'Oriol Fondevila, que ja és d'una altra generació, es va formar amb en Manel, però també pot actualitzar molt bé, la seva mirada pot actualitzar el que va fer en Manel. Tindrem tallers sobre escriptura de l'art, tindrem tallers de lectura de textos d'art, tindrem activitats també per famílies, però sobretot és com per posar l'accent en tota aquesta altra tasca que va fer en Manel, que era l'escriptura i el pensament de l'art.